Els partits polítics de la ciutat han donat el tret de sortida a la campanya electoral amb la tradicional penjada de cartells. En aquestes eleccions locals, que se celebraran el proper 24 de maig, es presenten deu candidatures. El Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, Plataforma per Catalunya, Ciutadans, Partido de la Ciudadania... Esquerra Republicana de Catalunya Acord Municipal, Iniciativa per Catalunya Vers Esquerra Unida i Alternativa Entesa, Partit Popular, Guanyem Viladecans, Canvi, Abans i Progrés, Viladecans, Si se puede, Unió en Progreso i Democràcia i Convergència i Unió. Les enquestes preveuen un increment de participació en aquests comicis per l'Ajuntament de Viladecans els que tenen dret a vot unes 48.580 persones. També es preveu que el ventall de partits polítics representats al Ple municipal creixi com a resultat d’aquestes eleccions que escolliran els 25 regidors i regidores per al mandat 2015-2019.